Capitán Causa, que me pasa y cada encima que moltes gràcies de veritat perquè la gent major del poble està ací i també volen estar i participar en les festes. Que parle l'alcalde, que parle l'alcalde, que parle l'alcalde. Anava a parlar, com sabia que anaves tu demanant-me, diu sí, bueno, bon dia. Primer agrair-vos que m'hàgiu obert les portes de la vostra segona casa, perquè, com molt bé ha dit Míriam, una xocoteta part de l'entrada de la Mare de Déu, una xocoteta part de les festes patronals de l'Alcúdia que celebrem cada any en honor a la nostra patrona, la Mare de Déu de Loreto. Pugueu disfrutar avui així d'un acte, jo ho comentava ara amb Maria Teresa, per a mi és l'acte més emotiu de les festes. Va ser un encert el que fa uns anys decidirem portar-vos així, a les persones que esteu així al centre de dia de l'Alcúdia, compartint en gent gran, que sou molt grans tots, i portar-vos un trosset d'aquesta història, perquè l'entrada de la Mare de Déu jo diria que és patrimoni immaterial del nostre poble. Ells són els personatges de l'any anterior, que sempre és així. Per què? Perquè no volem desvelar, perquè els personatges de cada any celebren el seu acte el dia 7, el dia de la vespre. Ells foren els personatges de l'any passat. Són els que avui venen així a contar-vos, a dir-vos, a llegir-vos, a transmitir-vos l'amor que tenim els alcudians i les alcudianes envers la Mare de Déu de Loreto. Per tant, moltíssimes gràcies i ara ja és el vostre moment, el vostre dia. I gràcies. La pontifícia, nos, Innocenci V pontífic regnant, en prova d'afecte paternal per al senyor de l'Alcúdia, del Reialme de València de la Corona d'Aragó, pelegrí de Montagut, pels mèrits adquirits defensant la nostra santa religió, en la croada contra els infidels, us concedim, amb aquesta bula pontifícia, la imatge de la Mare de Déu de Loreto, per a la seva veneració i esguard, convençuts que, com a bon cristià, sabreu honrar-la i glorificar-la. Aquesta santa imatge, segons tradició, fou feta pels àngels i baixada del cel per a ofrenar-la al successor de Sant Pere en la seva pontifícia, Sant Lli, el qual, i per la seva intercessió, va afirmar i estendre la doctrina de Crist a la Roma pagana. Així, pelegrí de Montagut, senyor de l'Alcúdia, nos us concedim aquesta sacratíssima imatge per a la seva veneració i custòdia. Com a prova d'estima i volença, al meu poble entregue aquesta santa imatge de la Mare de Déu de Loreto per a que siga guardada per vos, Maria, que siga ella qui us empare en totes les tripulacions i marors. A ella heu de pregar i agrair totes les benaurances i gossos que Déu us envie. I ella, que siga l'estel que guia l'Alcúdia, i a la mort, la millor intercessora nostra, perquè Jesucrist ens obliga de bat a bat les portes de la glòria. Maria, en les teues mans, posa la moreneta, convençut que sabràs, com a bona alcudiana, venerar-la i esguardar-la en nom de l'Alcúdia. Déu vos pague l'hostatge que li feu a la seva Santa Mare. Senyor, mai una alcudiana havia tingut l'honor de rebre un present com aquest. La vostra magnanimitat ompli el meu cor amb la llum celestial d'aquesta preciosa imatge de la Mare de Déu de Loreto. Amb tota humilitat, accepta la guarda tal
tan honrosa que vos en feu i transmetent el desig reflectit per tota l'Alcúdia així reunida i amb la vostra quiescència, jo l'entregue al meu poble. Alcudians, alcudianes, ja no som orfes. El nostre senyor, pelegrí de Montagut, ens fa el millor regal que fer-se es pot. Una mare, moreneta, hermosa, tota l'Alcúdia així rendida als vostres peus, us aclama com a regina i senyora nostra. Sigau nostra guia, nostra patrona i nostra mare. Sigau bàlsam conhortador en les nostres penes i la més beneïda en els nostres gossos i alegries. Guarda els infants, a les doncelles i als vells, i acompanya la glòria del vostre fill Jesucrist a tot fill de l'Alcúdia. Dona salut, protegeix les nostres collites, beneeix els nostres treballs i dona'ns la tranquil·litat de consciència i la pau. Fes que la germanor i la caritat s'instal·len en el cor dels fills de l'Alcúdia. Mare nostra, guia tots els nostres actes, protegeix a l'Alcúdia de tot mal. Empara al teu poble, que ja és teu, de tota mena de perills i marors. I que la vostra divina protecció ens fa saber, a la fi, l'infant Jesús que avui porteu al vostre caliu. Senyor de Montagut, els segles beneiran aquest acte fet per vos i l'Alcúdia rendirà al vostre nom l'agraïment que mereixeu. Alcudians, alcudianes, honor i gratitud al papa Innocenci V. Vítola al senyor de Montagut i visca la nostra Mare de Déu de Loreto! Que encasta tota esta fila. Molt rebonica. Vale, pues va. La seu.